Aquí no el tens. Doncs els mòduls i no m'apreta la tecla pim pam, us explicaré per què us ensenyaré això del pantallazo. A vegades, a mi també m'ha passat. Ara fotes aquesta... El tamany, 20. Recordeu allò que els números, quan més gran o quan més petit, es desplegarà alguna cosa. Com aquí, que si piquem, es desplega tots aquests números. Bueno, perquè m'acabo de jubilar i llavors jo treballava on no havia informàtica i vull aprendre perquè, bueno, per fer alguna més a la meva vida. I he après a encendre bé l'ordenador, a seleccionar les lletres, tot això, que això sí que no ho sabia. Aquí a l'espai el que fem és recollir les seues necessitats, si tenen alguna xerrada o algun taller que ells creuen que pot tenir cabuda a l'espai i que els hi pot anar bé, ens ho fan saber i nosaltres dins de la mesura del possible ho posem en pràctica i en marxa.